A l'Ateneu Centre Cultural tenim espais per a tot. Microteatre, màgia, un concert... Programa el teu acte a l'espai Escena i Pensament. I si ets dels que gaudeixen amb el voluntariat, uneix-te al voluntariat de la Fundació Lluro. Podràs conduir un club de lectura o un tricicle elèctric. Informa't a fundacioiluro.cat/Ateneu. L'Ateneu Centre Cultural de la Fundació Lluro us ofereix les Nadales de TV Mataró. Les Nadales a TV Mataró.